La salut laboral ha de preveure la perspectiva de gènere. La roba ha d'estar adaptada a les dones. I també els equips de protecció individual. Substàncies químiques en el lloc de treball. Afecten de manera diferent a l'home i a la dona. I a la treballadora embarassada i el període de lactància. A causa de les postures forçades i moviments repetitius en el treball, es produeixen ciàtiques, lumbalges i cervicàlgies. És normal que tinguin estrès. Si encara les dones assumeixen la casa, les criatures, comprar, dur la mare al metge, a més de treballar.